Suma acaba la campanya electoral amb optimisme. En l'acte final de campanya, els comuns han carregat contra PP i Vox. Consideren que han tirat endavant una campanya d'odi i plena de mentides. Per altra banda, creuen que són l'única alternativa possible i realista i que només sumant com ho podem pot aconseguir les grans transformacions que necessita el país. Amb tot plegat, creuen que cal transició ecològica amb justícia social. Això passa per una revolució industrial amb llocs de treball dignes, democratitzar l'economia, universalitzant l'educació i la cultura i denunciar qualsevol acte racista, masclista, feixista o xenòfob. El vot més decisiu és el nostre, el de Sumar en Comú Podem, perquè si nosaltres arribem al pòdium de París, si en aquest cas arribem al pòdium del Congrés, segur que hi ha uns lleons que ens rebran amb els braços oberts. Finalment, també han mostrat la seva clara intenció de reduir la jornada laboral a 32 hores setmanals.